Un cop feta la configuració inicial, anem a carregar alumnat, docents, grups, que és la part important per començar a treballar. Per fer-ho, l'únic que hem de fer és entrar amb l'administrador, lògicament, i anar a aquesta part que diu configuració. Cliquem en configuració i s'obrirà tot el panell de configuració. Veureu que hi ha moltes opcions. L'administrador pot configurar moltíssimes coses, però la primera és pujar aquests fitxers, pujar aquests alumnes. Pujar aquests fitxers perquè ho farem un fitxer. Fixeu-vos, pot veure les notes, pot gestionar els docents, pot fer de tot. Ja ho mirarem més endavant. Una opció seria afegir aquí gestió d'alumnat, gestió de grups, gestió de docents i anar afegint alumnat per alumnat a mà, gestió de correctors. Això seria pesadet, perquè són molts alumnes. Llavors, hi ha l'opció, que és la més almenys inicialment és la més fàcil, que és d'importar CSV. Altra cosa és que a mig curs vingui un alumne, llavors sí que vindràs a gestió d'alumnat i afegiràs un alumne concret. O hi ha un canvi de grups, llavors ho faràs per aquí gestió de grups i canviaràs els alumnes de grup. Però si no, el més fàcil és venir aquí on diu importació amb CSV. De fet, el que ens dirà és anem a crear un fitxer de càlcul, el passarem a CSV i el pujarem. Fixeu-vos que ens diu has de triar el CSV i pujar-lo, però clar, quin CSV he de pujar? I aquí tenim un model de càrrega de dades, no? Cliquem i, com sempre, se'ns fa una còpia, que el podeu moure, el podeu canviar. Fixeu que demana molt poca cosa. Demana, diguem, quins docents tens i quins profes tens. I després, diguem quins alumnes tens amb el seu mail, cada alumne a quin grup l'assignes. Si el treball està individual, doncs cada alumne és un sol grup. Si el treball es fa en grup, doncs l'assignes. I cada tutor. Cada grup, quin tutor porta assignat. Si hi ha diferents correctors, això normalment es fa més aviat al final a la memòria, però es podria fer les evidències també, doncs que indiquis aquí quins correctors té cada alumne i les classes de batxillerat, doncs justament això, si és segon A, segon B, segon C, ja està. Jo tinc el full aquest ja preparat, per tant, deixeu-me aquest al tanqui, no faig servir aquest i us ensenyi un que ja tinc preparat, que és aquest del càrrega, on teniu un plat. He posat aquí uns quants professors aleatoris, aquí el meu amic Gemini se'ls ha inventat, si algun no coincideix és casualitat, el Gemini se'ls ha inventat, i el mateix amb els alumnes que no són certs, però fixeu-vos què faig, cada alumne li assigno, en aquest cas, un grup i un tutor. Al fer el desplegable em surten tots els tutors que tinc a l'altra banda, no? El mateix amb el següent, tots els alumnes els he de posar. Clar, això és més fàcil fer-ho aquí amb un full de càlcul que no a través de l'aplicació. Quan tens ja el full aquest configurat, amb tots els alumnes que volguessis, i si ja vols, doncs posa aquí els correctors, i si no, no, el que fas és baixar això amb CSV. No és important posar els docents, perquè aquesta acció que estem fent ara al CSV ho podem fer sempre que vulguem. Si d'aquí 2 mesos ja tinc els correctors, els poso aquest CSV mateix, i si els torno a pujar al CSV, el que fa l'aplicació és actualitzar les dades. Per tant, no perdrem res. Se'n donarà compte que no hi havia docent corrector i, com que en el següent CSV hi ha docent corrector, doncs actualitzarà les dades. Per tant, anem a fer. Què hem de fer? Simplement venir aquí, a baixa, triem valors separats per comes CSV. Això ens ho baixa en el nostre ordinador. I aquí trio CSV, torno a estar aquí, trio CSV, me'n vaig en aquest cas a baixades, aquest que he posat, l'obro, està pujant el fitxer, ara està revisant, importació feta perquè ha vist que no hi havia cap problema. Fixeu-vos que s'ha donat compte que hi ha alumnes actualitzats, no hi ha hagut cap actualització, tot era novetat, el que es deia, si hagués vist canvis hagués actualitzat, i ha fet 60 alumnes nous. 60 alumnes nous. Un cop pujat els fitxers, fixeu-vos que si em torno a treball de recerca, doncs ja apareixeran els meus alumnes perquè jo era un dels tutors, per tant tinc aquí. Fixeu-vos, tinc el grup 4, on tinc els 3 alumnes que tenia assignats, i fixeu-vos que puc editar el títol del treball de recerca, puc editar les avaluacions cada una d'elles i, fixeu-vos, aquí no tinc d'allò. A més, veig els materials del TR, això ja és l'administrat. Per tant, tinc tota aquesta part que ja podia començar. Fixeu-vos, si puc editar el títol, clic per aquí i ja puc posar el títol del treball per Catalunya, no? Però això ja seria un altre vídeo. Fins aquí el que volíem veure era com pujar tots els fitxers per poder tenir tots els usuaris, tots els grups i tot configurat.